doncs, si us sembla, proseguim amb l'acte d'avui, amb aquest diàleg inaugural que l'hem titulat Mireu la nostra mà si no l'heu vista, l'escriptura que ens visibilitza. Un diàleg que hem volgut que fos de la mà de dues escriptores, la Núria Cadenes, escriptora i periodista, i la Maria Josep Escrivà, escriptora i poeta. Què millor, doncs, que començar de la mà de la literatura i de la poesia, no? Aquestes jornades per aprofundir en el que és la nostra cultura i la llengua. Com que m'han demanat que fes una molt breu presentació, ja us passo la paraula directament. Està, moltíssimes, moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Amb la Maria Josep ens hem repartit la intervenció en blocs. Estàvem tan d'acord en tot que feia cosa sentir-nos parlar, però bé, doncs ha facilitat que ens puguem repartir la feina. Començo jo i començo pel títol d'aquest diàleg, d'aquest intercanvi d'idees. Volem agrair, evidentment, a l'Institut Ramon Llull que ens hagueu convidat a compartir aquesta horeta curta, més o menys, amb tots vosaltres per poder sentir després en Josep Piera, que per això també hem vingut. Bé, hi ha una citació, abans del títol, hi ha una citació de la Virginia Woolf, també, que em sembla que explica bona part de l'impuls que ens du també a escriure, i és la darrera anotació que va fer en el seu diari el 8 de març del 1941, i diu: "I ara, no sense plaer, m'adono que són les 7 i que he de fer el sopar, torbó i salsitxes. Crec que realment és veritat que una pren cert domini sobre les salsitxes i sobre el torbó pel fet de fer-los constar per escrit." Això és el que fem al capdavall, no? Prendre cert control sobre la vida. Bé, mireu la nostra mà si no l'heu vista. Comença en minúscula perquè és un vers i al final hi ha un signe d'exclamació perquè és així el vers de Mercè Rodoreda. I començarem amb un poema de la Mercè Rodoreda. I potser de vegades encara hi ha qui li sobti, no? Un poema a Mercè Rodoreda, no? Aquí què passa? Doncs passa justament això que farem avui amb la Maria Josep i jo, a trenar breument aquests dos fils, no? La narrativa i la poesia. I precisament per mostrar com depurosos són els compartiments amb els que mig intentem ordenar-nos el món i la vida, doncs això, poema Rodoreda. És una cançó de les sirenes, d'aquest... Jo és que sóc tan fan d'aquest llibre que no puc evitar d'anar fent així, perquè... Però, vaja, sí, exacte, que es vegi, visibilitzar precisament, no? Que diu la Maria Josep. Cançó de les sirenes. Ai, mariners cansats, la mar és trista i cap estel avui no us guiarà. Mireu aquesta mà de palmell pla. Mireu la nostra mà, si no l'heu vista. I portem amb l'amor el seny que guia, la lleva de desig que el temps desfà, i amb l'esperança d'ésser viu demà, la blancor de la nit i el groc del dia. Acosta't, oh vaixell, el vent sospira, batem cuetejant l'hora que expira arran del sorral on el cranc roig s'esmuny. Veritats heu perdut, guanyat mentida. Serà fosc el camí de vostra vida, car dins la boca haureu d'enfonsar el puny. La Rodoreda, deixeu-la anar quan s'hi posa. No? Acabat també en parlarem d'aquesta foscúria de la literatura d'algunes escriptores. Però la primera qüestió era aquesta: mireu, que ens ho diguem a nosaltres també, no és que no donem cap lliçó, és un mireu col·lectiu. És a dir, no vol dir que no hi sigui la mà que escriu, la mà de dona que escriu, que d'això parlarem avui breument. La mà hi és i el problema sol raure justament en la mirada o en la no mirada, és justament el no mirar. Les escriptores d'ahir, les d'ara i les que vindran, no pidolem atenció. És justícia
mirar. És completud del dibuix que ens podem fer del món. I és una crida, a més, aquest mireu també és una crida al gaudi, és a dir, no us ho perdeu, què seria de la nostra vida? No? Sense, jo a vegades ho penso, què seria de la meva vida sense Mercè Rodoreda? Què seria de la... Ella m'ho deia també abans, Mercè Rodoreda, i després ja parlem no, d'altres coses, què seria de la nostra vida sense elles, no? Sense tantes. I aquesta és la qüestió, que si no mireu, si no miràvem, ens ho perdíem. I evidentment que n'hi ha de regulars, i n'hi ha de dolentes, i n'hi ha de bones, i n'hi ha de molt bones, i hi ha Mercè Rodoreda. Però en tot cas, no ens podem permetre el luxe o la tristesa d'ignorar-les. És un luxe que no, justament que no ens podem permetre, perquè sense elles anem coixos. És... la literatura catalana, la idea que en tenim de la literatura catalana, la idea que es transmet, la idea que es modela i que ens modela, canvia, s'enriqueix i guanya en complexitat i en matisos quan hi són elles, les que no veiem, perquè hi ha hagut temporades molt llargues en què no les hem vistes. Perquè en realitat la literatura catalana és així, rica, complexa, diversa, complicada, com la vida. No? La vida simple, blanc i negre, és mentida. És mentida i justament ens la intenten presentar així per fer-nos més maleables o més encarrilables. No? En tot cas, les autores silenciades, tan fortes, que van superar tantes barreres materials, de criar la mainada, de rentar plats i preparar el dinar, barreres de pressió social, barreres de pressió moral també, doncs van aconseguir superar tantes barreres per escriure, per aquesta dèria de deixar constància de la salsitxa i del turbot. No? Formen també part de la història de la literatura catalana i per tant no ens podem permetre el luxe de tenir una història de la literatura mutilada. És un luxe que no, vaja, que és, més que seria un luxe, seria una tristesa, un cop a més ho sabem, acceptar-ho. Són imprescindibles i són imprescindibles per explicar-nos a nosaltres mateixos, perquè també som elles, encara que no les haguéssim llegides fins i tot, també som elles, perquè això fa la història de la literatura, justament, ajudar-nos, no només ella, però també ella, la història de la literatura, ajudar-nos a explicar-nos i a comprendre'ns. En tot cas, sense elles la realitat és parcial i esbiaixada, és incompleta, i com que per sort no queda reduïda aquest 50% de més o menys, és molt més rica que tot això i està feta per homes i per dones que escriuen, per entendre el món, per acostar-se a la possibilitat d'entendre'l, no? Sempre els humans fem això, intentar entendre el món, no? Aconseguir-ho no ja és una altra cosa, però cal tenir un camp de visió el més ampli possible. I és una evidència això que estic dient ara, no? Evidentment que és una evidència, però és una evidència que cal repetir, perquè de vegades pensem que ja està i resulta que no. I per ara li passo de seguida la paraula a la Maria Josep, però abans llegiré justament per parlar d'aquesta evidència que sembla tan coneguda que resulta que no, llegiré un petit article de la Isabel Clara Simó. Aquest article era aquí de les dones que fumen, que és justament les dones fortes dels anys 70, doncs un article que parla d'això i es titula, el va publicar el diari Avui l'any 2008 i es titula Adorar el marit. I diu, he rebut per internet un seguit de... Llegiré ràpid perquè aquells 10 minuts, He rebut per internet un seguit de frases de diverses cultures sobre la funesta misogínia que tants maldecaps ens ha portat i que avui batega sota la superfície igualitària de què fa gala la societat. N'hi ha de Zaratustra, segle VII abans de Crist, on diu que la dona ha d'adorar el seu marit i cada dia, agenollada, li ha de preguntar, «Senyor, què desitgeu que faci?» De les lleis de Manu, llibre sagrat de l'Índia, que diu que encara que l'home enganyi la seva dona, aquesta l'ha de reverenciar i que una dona no té dret a governar-se per ella mateixa. Enric VII d'Anglaterra, al segle XVI, deia que els nens, els idiotes, els llunàtics i les dones no poden fer negocis ni tenen capacitat per fer-ne.
El Codi d'Hammurabi, al segle XVII abans de Crist, diu que si una dona no compleix les seves obligacions domèstiques, ha de ser esclavitzada i el marit pot contraure nous matrimonis. A l'Alcorà, segle VI, diu que els homes són superiors a les dones perquè Allah ho va voler així i que els homes tenen el doble del que elles tenen i que una dona desobedient ha de ser castigada. També que la pitjor calamitat que ha caigut sobre els homes són les dones. Sant Pau, l'any 67 de Crist, diu que les dones han de romandre callades a les esglésies perquè no tenen permís per parlar. Tampoc tenen dret a la instrucció. Si volen saber alguna cosa, que ho preguntin als seus marits. Aristòtil, segle VI abans de Crist, deia que la dona és un home inferior. I Luter, al segle XVI, diu que el pitjor ornament d'una dona és voler ser sàvia. No sembla que hi ha temor i enveja envers les dones? I oi que vull fer riure tot això? Doncs no em fa gens. Aquests principis han quedat clavats durant mil·lennis en la zona fosca de l'ànima de moltes persones i qualsevol refranyer ho posa en manifest. Aquesta és la qüestió d'entrada. Moltes gràcies. Estic molt contenta d'estar aquí i just estic contenta d'estar aquí en aquests moments. Perquè veiem aquesta sala i veiem aquesta iniciativa i veiem aquestes ja 37enes jornades. I això és també la realitat, al costat d'altres manifestacions bàrbares, d'altres maneres d'entendre la realitat, i nosaltres sempre estarem treballant per aquesta realitat, no, Núria? I si pot ser des de l'optimisme vital, des de l'optimisme combatiu, com a mi m'agrada dir, i des del que sabem fer, que és la creació, crear, no? Altres destrueixen i nosaltres creem. I ens posem en contacte i compartim aquestes experiències que tanta força ens donen i tan importants són. Així és que moltes gràcies per convidar-nos en aquest moment. I dit això, també us diré que jo en realitat aquí he vingut a sentir a la Núria Cadenes. Perquè realment m'agrada aquesta parella de ball que hem muntat i que és veritat que coincidim en la manera d'entendre aquest posar el focus, no? En una part molt important de les escriptores de la literatura, que som les escriptores. Si aquella divisa tan coneguda de la Maria Mercè Marçal, no? A l'atzar agraeixo tres dons, haver nascut dona de classe baixa i de nació oprimida, i etc. Doncs crec que és just i necessari afegir encara que si som valencianes, encara més, tela marinera. Perquè aleshores has d'anar dient, sí, jo escric en català, però sóc de la Safor, que és País Valencià. I això és un plus, no?, que ens toca encara, sobretot, explicar curiosament a casa nostra. Perquè quan anem a l'estranger, resulta que hem anat a Eslovènia, hem anat a Croàcia, hem anat a Florència i hem anat a molts llocs i allà ens diuen, aquí Maria Josep Escrivà, poeta catalana, escriu en català, tal, i ja està. Doncs sí. I a més valenciana. I a més valenciana era, jo us volia parlar, aquí ens hem desplegat tot d'artilleria bibliogràfica, perquè d'això es tracta, no? D'ensenyar, de visibilitzar. He portat el poemes de Penyamar, de Maria Ibars, perquè sí, i perquè després també sé que Josep Piera es referirà i recitarà poemes de Maria Ibars. Jo l'he portada perquè Maria Ibars és una dona valenciana, de Dénia, de la Marina, nascuda l'any 1892 i que va morir en el 65. Va coincidir més o menys en època vital, ni més ni menys que amb Víctor Català. Va néixer Maria Ibars, va néixer després, però va morir més o menys el mateix any.
I en el nostre, la nostra resumet que vam fer per dir que, de què podríem parlar, hi havia una cosa que a mi m'emociona pensar, no? Que és que si sabem ben poc de moltes de les nostres escriptores, si sabem ben poc de les seues vides, de qui són, de què els va motivar a escriure, com més allunyades en el temps encara més, no? Què seria d'elles si no haguessin escrit? Doncs no seria res, absolutament, no? Éssers anònims, més anònims encara. I gràcies a haver escrit, resulta que alguna vegada anem a parar a uns versos de Maria Ibars que es mereix ser, per cert, reeditada. Aquest és un exemple del que no ha de ser, i encara gràcies. És una edició a partir d'un facsímil que va fer l'Ajuntament de Dénia l'any 92. Però ja està, una edició que es va quedar en l'Ajuntament de Dénia i allà s'ha quedat. Però vas passejant per les rotes, per un passeig marítim preciosíssim de terra, a vora de la mar, i aleshores vas veient unes rajoletes que estan allà amb uns versos i t'acostes, i resulta que són uns versos d'una dona que es diu Maria Ibars i que va escriure sobre el lloc on va viure. Són versos senzills i fa una poesia humil, si voleu, però l'hem de contextualitzar. És una dona que va néixer a finals del segle XIX i que, a més, jo crec que mereixeria un estudi en profunditat de les seues circumstàncies vitals, de què la van portar a escriure, perquè en la seva poesia, si llegim a fons i atentament, ens trobem un drama, no? Sempre ella té una veu dramàtica. Parla d'un roser, però parla de les punxes del roser. I això trobo que és important ressenyar-ho en una persona, en una dona, que escrivia una poesia molt senzilla, però que volia reivindicar-se a través d'aquesta poesia, no? Dues estrofetes només, d'un poema que es titula Tragèdia d'una rosa, que diu: derruixim la nit passada, li han quallat uns cristallets, i ara el cor sent les ferides, només. Relluïs com pedres fines, relluïs com or i argent. Ningú no sabrà que és morto, portant al cor un turment. I jo pense, què seria de Maria Ibars si no hagués escrit aquests poemes, no? Si voleu el contrapunt, doncs un altre, per a mi en el seu moment referent, fou Rosa Leveroni. I això sí que és visibilitzar la poesia de Rosa Leveroni. Per què vull dir això? Perquè es recull la seva poesia en un volum, CCG Edicions, i podem llegir a Rosa Leveroni, doncs, completa, no? Rosa Leveroni, al final d'aquesta edició magníficament preparada per Abraham Moïno, que per cert també és l'editor d'aquesta joia que és la poesia de Mercè Rodoreda, que ara obro un parèntesi. Si a mi em pregunten, i una altra coincidència amb la Núria, si a mi em pregunten un autor per tu important en literatura catalana, un autor important, i jo dic Mercè Rodoreda, en poesia també, però no per la seva poesia, que també, sinó abans per la seva prosa, per la seva novel·la, perquè la seva novel·la a mi em va portar una càrrega poètica que fou un revulsiu. I això sense anar a la seva poesia, que l'hem coneguda bastant més tard. Bé, doncs tornant a Rosa Leveroni, mireu d'on venim, és el que hi ha, no? Rosa Leveroni, ella mateixa qualifica, diu que a ella el que li importa, Rosa Leveroni podríem entendre-la com una deixebla de Carles Riba, i el que a ella li importa és
la forma, la poesia per ella mateixa, podríem dir la poesia per la poesia, no? La poesia pura, si voleu, perquè allò que són les anècdotes, allò que són el que li passa a algú, que aquest algú és una poeta i que a més és dona, això a qui pot interessar? Per tant, quedem-nos només en, com deia Goethe, no? Així és la rosa, així és la rosa, no la toqueu i això és així. Doncs Rosa Leveroni es refereix a unes paraules d'Ortega i Gasset i diu, deia Ortega i Gasset, ello es que la mejor lírica femenina, al desnudar las raíces de su alma, deja ver la monotonía del eterno, la monotonía del eterno femenino y la exigüidad de sus ingredientes. Clar que Rosa Leveroni diu, i si ho diu el gran pensador Ortega y Gasset, no seré jo qui li desmentirà. I així queda la cosa, no? Doncs d'aquesta ideologia venim. No conteu més allò, no parleu, no feu més que poesia per la poesia, una poesia formalment bella, perfecta, si pot ser, que aspira a la perfecció. No conteu coses perquè el que puga passar a les dones, en algun altre moment diu, i si goseu contar alguna de les vivències vostres, aneu en compte perquè caureu en el cinisme. Això ho diu Ortega y Gasset. Bé, doncs això és d'ací venim, d'ací encara ens trobem amb obres tan redones i tan potents com la de Rosa Leveroni, que va néixer en el 10, en el 1910 i va morir en el 1985, que alguns crítics fins i tot no han passat de dir que feia una espècie de lírica de cambra. Bé, la música de cambra també és molt respectable, no? Però ahí queda la cosa. I de Rosa Leveroni, després farem el salt a Maria Mercè Marçal, i què passa d'una a l'altra? Doncs passen moltes coses. Si dic alguna bestiesa, tu, o el que sigui. O puc sentir. Exacte, així. Doncs estava parlant ara parlava la Maria Josep de la música de cambra, perquè justament hi ha això que succeeix quan succeeix l'inevitable. És a dir, que malgrat totes les barreres hi ha una dona que escriu. I això ha passat des de Sulpícia, que s'està començant a descobrir recentment a l'època d'Horaci, fins evidentment ara. Sempre hi ha una dona que escriu. Què passa? Que quan hi ha una dona que malgrat tot pinta, escriu, fa música, s'expressa com sigui, doncs que arriben les acotacions, les reduccions, el no pot sortir d'aquest clos que t'hem marcat. Pots tocar el piano per a les visites, no? Pots pintar delicades natures mortes, no? Però no pots fer el que feia, que ho va fer, i de quina manera, no? Per exemple, l'Artemisia Gentileschi, no sé si us agrada la pintura del barroc, però clar, és just el contrari de les petites, delicades natures mortes. No? Mireu, si us plau, si us avellix, i la seva Judit, les seves, perquè en té com a mínim un parell, exacte, ja fa, les seves Judits degullant Holofernes, que és el contrari de les petites, delicades, no? Cosetes, que té aquesta força de la venjança, si sabeu la història vital de l'Artemisia Gentileschi, també s'entén la venjança al tallar-li el cap a Holofernes, que sembla que tenia que era el retrat del seu violador. Però bueno, això ja és, entra dintre de la seva biografia. No? Però i compareu, si ho voleu també, Caravaggio, no? Que és el rei de la pintura del barroc, té també una Judit degullant Holofernes, que és molt bonica, però la Judit fa així. Degullant Holofernes, és així, clic, la cosa així. Aquest sí que és una Judit delicada, no? La d'Artemisia l'agafa i fa nyac, no? D'una manera, a més, fa nyac
com, i a més així com dient no em taquis, no? És una cosa, és terrorífica, no ens fa això. Quan durant una temporada de segles, d'un parell de segles o de decennis, va decaure el coneixement d'Artemisia i va haver-hi un crític d'art italià que la va voler tornar a recuperar en el sentit de mireu, no? Que és el sentit de mireu, que no us oblideu aquesta grandiosa pintora, va fer això, bueno, perdoneu el meu italià ara macarrònic, mai més ben dit, no tinc la citació en italià aquí, no? Però segur que hi ha aquí a la sala gent que ho dirà 10.000 milions de vegades millor que jo, no? Però va dir allò de ma una dona di pinta questo, no? Com pot ser que una dona hagi pintat això, no? Questa è una dona terribile, no? I aleshores ja arriba el monstre, quan no ets la damisela delicada que toques pels convidats, arriba la dona terrible, que és en aquest cas l'Artemisia Gentileschi, o la Víctor Català escrivint la infanticida, que és exactament el que li va... Ja, prou que ho sabeu, no? Però és una història tan clara d'aquest encasellament de les dones, d'aquest no pot ser, i per tant, finalment, quan sabem que és ella, quan sabem que és una senyoreta de l'escala, no? Que ha escrit aquesta obra... Bueno, és una de les obres més colpidores, també conte o teatre, no? Aquest monòleg poètic de la infanticida. De primer, el jurat, 1898, de primer el jurat va dir que això s'havia de revisar, que s'havia de retocar, ella va dir que ni pensament, i després quan van saber que era una senyoreta de l'escala qui havia escrit aquella obra, no li van donar el premi que havia guanyat, no? perquè era impropi d'una dona. Va ser aleshores quan ella va dir que mai més no donaria, emparat pel mateix nom, no donaria mai res més al públic, i es va canviar el nom de Caterina Albert, literàriament, pel de Víctor Català. No? Però és absolutament significatiu aquesta... que va passar fa 100 anys, una mica més de 100 anys, eh? I segons com, allò que dèiem, no, ja no, eh? Però segons com encara som de vegades aquí, en aquest encasellament, no? I que encara ens haguem de trobar batallant contra el concepte de literatura femenina, no? Perquè nosaltres, ja sabeu, nosaltres som sensibles. Ells no, ells pensen, nosaltres som sensibles. Les flors, no? Les cures, la tendresa, les flors... Eh? Clar, tu sí, flors, té. Llegeix-te això... i després em parles de la tendresa. Jo he tingut malsons per culpa de la Mercè Rodoreda. Això és un dels llibres, bueno, millors que hi ha des del meu punt de vista. No? Per ella també, deia. Però això fa malsons, aquestes flors. Aquests viatges als pobles de la pena, als pobles dels morts que no s'hi veuen, als pobles de les dones encapullades que et descriuen, no sé, bueno, és, no? Doncs aquí teniu les flors tendres de la Rodoreda, no? És a dir, nosaltres també, evidentment, només faltarien. A mi encara m'ho han dit això, ja no diuen que són lletres impròpies d'una dona, que això és una citació literal de fa desenes d'anys, no? Ja no t'ho poden dir així, eh? Però també t'ho diuen de vegades, no? A mi em van dir una vegada, quan van sentir en una conferència, em van dir, ai, no sabia que tinguessis tantes paraules. Dic, home, hòstia... Saps? Vull dir, què t'he de dir, fill meu? No? Bé, o encara em diuen, no? En alguns contes una mica truculents o així, no? Com pot ser, no? Si tu, no? Tan happy flower, no? Que vas pel món, doncs mira, no et refiïs de les aparences, no? D'entrada, no? Encabat agafes el... Si ens posem més literaris, justament que... Seguint el fil, no? la citació famosa també de la Víctor Català, que deia això, no? El cor humà és com una casa a quatre vents, per tres hi dona ara el sol, ara l'ombra, però el quart està reservat a l'ombra exclusivament. Jo, quan vaig començar a guaitar a través de mon cor les coses del món, vaig ensopegar-me a fer-ho per la quarta banda. No? Doncs això els hi diem, no? Jo és que vaig per la quarta banda. I que ho cerquin, aviam si saben què vol dir. No? Clar, amb Mercè Rodoreda, tornem una altra vegada, ja la deixarem acabat, o potser no, ja ho veurem. No? Però també passa això amb molta gent que no l'ha llegida, no? Que veuen aquella, no? La fotografia de la iaiona venerable, eh? Els cabells blancs, a més duia la bossa així, no?
clar, anava... I diu, mira, no, la Colometa, diu, sí, llegeix-te-la, la Colometa, no? Clar, no? I tenen aquesta, aquesta imatge de la Rodoreda, no? Clar, hi ha un poema meravellós, en té molts de meravellosos, aquests sonets que discutia amb Josep Carner, que és la venjança de Clitemnestra. No? Clar, jo es titula precisament Agamèmnon, té tot aquest cicle d'Ulisses, que és espectacular, en sonet. I el poema es titula Agamèmnon, jo l'odio, Agamèmnon, no el puc suportar, no? Per moltes coses. No? I aquesta és la venjança de Clitemnestra, perquè Agamèmnon li va fer matar la filla gran, però és que ja li n'havia fet matar un nadó anteriorment. No? I mireu quin poema fa la Rodoreda, jo no d'això, però... Després algú que el sàpiga, que sàpiga dir els poemes bé, que d'això, que disfrutarà amb aquests sonets de Rodoreda. Eh? Però la dolçor. Agamèmnon, es posa en el cap de... El que ho explica és ell. Eh? No els va fer por la meva barba saura. El primer cop l'espatlla em mig obrí com una mossegada de mastí. Em vaig girar i el segon cop vaig caure. Ella després va acoltellar-me mentre tot de costat veia el pedrís lluent. El sol arbora, vaig pensar, ponent, i a glops la sang m'anava eixint del ventre. Com m'afanyava per morir, debades. Tantes de maltressudes coltellades reblat m'havien a la llum atros. Encara vivent, a frec d'aurora brava, mon panteig amb el d'ella es barrejava, igual que abans damunt el llit de flors. Bueno, ja, després d'això... Parlem de les flors i de la dolçor, de l'escriptura femenina. Doncs, malgrat tot, encara hem de continuar reivindicant això. I reivindicant alhora, que ens hem posat ara molt terribles, no? El dret a la tendresa, també, evidentment. No? No, doncs, qualsevol persona que escriu, és anar dient les obvietats, però no deixarem de dir-les. No hem de demostrar res. Jo una vegada en una xerrada ho vaig dir, mira, les nostres mares es van treure els sostens. Nosaltres ara ja decidim si en portem o no, segons el dia, segons ens empatega. No? Una mica aquesta és la situació d'ara. No? Nosaltres ja no hem de demostrar res. I per tancar aquest breu apartat, volia, no us el llegiré perquè és més llarg, cerqueu-lo, és un conte de la Raquel Ricard, que és a paper de vidre, que el conte es diu Estirar el fil. A mi em va recordar algunes pinzellades justament de la Víctor Català, d'aquell conte terrible que es diu Ànimes Mudes, que són dues persones que no es dirigeixen, que s'estimen, que no es dirigeixen la paraula en tota la seva vida. És un conte, jo crec que és el conte gairebé més trist del món. Me'n va recordar algunes d'aquestes pinzellades justament pel tancament de vida, o sigui, per les persones que es tanquen i no s'expliquen i es refoten la vida justament per no explicar-se. No? Es diu Estirar el fil i parla de la tendresa, del dret a la tendresa per part dels homes en aquest cas. No? I és un conte molt tendre i molt terrible al mateix temps. No? I és un conte que ha fet ara no fa gaire, bueno, no fa gaire, un any, dos, tres, cinc, no sé, no? La Raquel Ricard. No? És aquesta condensació del nostre dret al coltell i la tendresa i tot alhora demostrat en un conte contemporani. I arribem a... Ah, mira, ja no fa falta que li faci el micro, és veritat. Doncs ara t'he de dir jo que resulta que jo tinc un llibre que es titula Flors a casa. I aleshores la reincidència en les flors i que a més va guanyar els Jocs Florals de Barcelona. Avui, de què han parlat de les dones que escriuen? De flors. De flors. I aquest llibre es titula així, Flors a casa, com a admiració absoluta a l'obra, a la poesia, fonamentalment, de ni més ni menys que una poeta polonesa Premi Nobel que és Wisława Szymborska. I Wisława Szymborska té un vers que diu «Perdoneu-me guerres llunyanes, guerres, per portar flors a casa». I aquest és el nostre dret, de reivindicar aquest espai on diem flors perquè diem bellesa, però per mi dir flors també és dir supervivència i dir recursos per desenvolupar, recursos de seducció per desenvolupar aquests recursos per garantir la vida, la reproducció, que és ni més ni menys el que fan les plantes
quan desenvolupen aquestes flors, aquests colors, formes, aromes, per atraure els pol·linizadors i reproduir la vida. És a dir, que mira si les flors, que quan es diuen ah, les floretes, doncs mira si les flors donen de si i tenen darrere un fons tan, tan important. No? Clar, ho comentàvem abans que xerràvem la Núria i jo. És tan fàcil caure en les etiquetes, en els estereotips, en els tòpics, tan avorrit, és tan fàcil i tan avorrit, i resulta que es repeteixen, i això sí que no podem, no sé, jo diria que no ho podrem evitar, i el que s'ha de fer és fer, escriure, i aquesta l'obra, i aquesta és la força de l'obra, i aquesta és la potència, i això. Però abans també ho he parlat amb una altra persona, que fixeu-vos el cas de la Irene Solà, que és una dona jove que va i escriu, havia escrit un llibre de poesia i un altre de narrativa, i amb el seu Canto jo i la muntanya balla, és un superèxit. Doncs encara hi ha gent que intenta justificar i buscar problemes, sí, però, els peros, no és una grandíssima novel·la, no és una gran narradora. I dius, espera, quants anys té? I què farem? I quanta gent ha venut tants llibres, se n'ha llegit tant, se n'ha parlat tant, però sempre anem buscant els peros. Estava pensant, i quin mal hi ha? I quin mal hi ha? I a més, ho fem igual si fos un autor, un home, estaríem buscant-li aquests peros continuant. Ah, és que hi ha coses, és que aquest capítol en castellà, és que l'altre que és que parla d'animalets, és que... En fi, i així, així successivament. I aleshores jo amb això volia anar a parar a l'altre dels nostres puntals referents en poesia. Per mi i per a tanta gent ens va obrir un camí que és Maria Mercè Marçal, i m'agradaria portar-la en aquest moment a col·lació perquè havíem parlat de Rosa Leveroni i de les paraules aquelles d'Ortega i Gasset, però amb Maria Mercè Marçal i amb la generació a la qual pertany, aquells generació del 70, què va passar? Doncs una sèrie de circumstàncies contextuals, històriques, personals, van començar a trencar esquemes. Vam viure la revolució del maig francès del 68, també la revolució dels clavells a Portugal, en els últims anys de la dictadura franquista espanyola. Maria Mercè Marçal, com altres poetes companys, va començar a reivindicar la vivència lliure del sexe, i així es va obrir un camí importantíssim. Així tenim Llengua abolida, 1973-1988, i això que aquí el volum arriba al 88, per sort encara tenim una mica més d'obra després, i desafortunadament va morir massa jove, no? Hi ha en Maria Mercè Marçal i un punt de connexió una altra vegada amb Josep Piera, perquè aquests dies que llegim el seu canvi de rumb, el dietari, la segona part del dietari de Piera, que acaba de publicar a l'Alfons el Magnànim, hi ha una referència, un record a Maria Mercè Marçal, amb una denominació que nosaltres així també volem comentar també, no? Que és allò de les paraules, com utilitzem les paraules, i per exemple l'etern dilema o pregunta, que a mi sempre, des que vaig escrivint, que ja fa una mica més de 30 anys, no?, que es diu Pronte, hi ha dues coses sempre que em pregunten. Una, comencen, poeta o poetessa? I tu, una. L'altra, i com és que escrius en català? Doncs bé, la segona ja la resolc ràpidament, perquè la resposta és i per què no? I ja està. I la pregunta de la poeta o poetessa, doncs poeta,
Perquè per què hem de marcar una paraula que ja és femenina? Doncs poeta, i ja està. I dèiem i fèiem broma. I si no, que els homes es busquen la de poeto. I ja està. I aquí, si me permeteu, és un trosset del canvi de rumb de Josep Piera. Parla de quan va conèixer a Maria Mercè Marçal i va coincidir a la Universitat de Prada, i aleshores, evidentment, com parlaven d'estereotips, estereotips dels quals calia alliberar-se sense complexos. Ser lliure no era fàcil. Tant ella com jo ho sabíem i ho vivíem, cadascú a la seva manera, com un conflicte íntim o com un problema polític. Gràcies a ella vaig assistir a xerrades sobre el paper callat de la dona en la història, sobre el feminisme en general i sobre l'amor lèsbic en particular. En recordo una d'especial sobre les mítiques amazones. Les coincidències i també les discrepàncies ens apropaven. Ella vindicava que la paraula poeta tenia una sonoritat femenina que tant aprofitava en femení com en masculí, mentre que dir poetessa li resultava ridícul. Jo no estava d'acord. Nosaltres també hi estem d'acord. Bé, un pensament i un record per a Maria Mercè Marçal, que just ha fet 25 anys que havia mort, no? En aquest mes de juliol. Parlant també de paraules, volíem compartir amb vosaltres un terme que fa res, no sé si un parell d'anys o fa poc, vaja. La professora, també escriptora i poeta i traductora, Begoña Pozo, va posar en circulació, que crec que és molt interessant, que és el terme criptogínia. Criptogínia, doncs allò de hem de dir les paraules, les hem de traure de la fosca, les hem de traure d'aquesta cripta, d'aquesta cova, perquè el que es fa és amagar-les. I ja sabeu que quan s'amaga una paraula també s'amaga una realitat, i sobretot el que es destapa és una ideologia molt marcada que tendeix sobretot a censurar. Això de la criptogínia està bé tenir-ho en compte. I després ja parlarem, si queda temps, d'allò de la tendresa, dels sentiments, però també de la poesia del pensament. Perfecte, doncs ja encarem l'últim tram d'aquest col·lage, d'aquest trencaclosques que hem intentat confegir. I si a la primera part hi havia aquella imprecació general, no? Mireu, ara en farem un llatinòrum, és el participare aude, que aquest sí que va més adreçat a les dones escriptores. Participare aude, és a dir, atreviu-vos a participar, que això, ara veurem, cada vegada passa més, eh? Cada vegada passa més. Que nosaltres que escrivim, evidentment, aspirem a l'excel·lència, no? Aspirem al màxim, no? O sigui, allò que diu que caminem espatlles de gegants, doncs aspirem a continuar aquesta baula. Que ho aconseguim o no ja és una altra cosa, però l'aspiració sempre hi és, igual que els nostres col·legues escriptors homes, i per tant tenim també tant de dret com ells a espifiar-la, com de vegades també succeeix. Però ara aquest participare aude, diguem-ne, el dic o l'expresso com a membre que he estat d'una colla de jurats literaris. Ara hi ha més dones als jurats, és cert, això s'ha anat aconseguint. Ho dic per a l'hora de visibilitzar les noves creacions. I continuen, malgrat que hi hagi més dones als jurats, continuen guanyant més els homes. Jo considero que cada vegada estic més convençuda i m'hi jugo la barretina, que és una simple qüestió estadística. Ho sento, companys, no crec que escriviu millor. Vull dir, n'hi ha molts que escriuen molt bé, però no escriuen millor, evidentment, els homes que les dones, ni les dones que els homes. No? És una simple qüestió estadística. No ho puc saber pel tema de les pliques, perquè clar, t'arriben els originals, i tu no saps, després saps qui ha guanyat, però la resta
Tot i que hi ha moltes vegades que jo ho he demanat per simple xafarderia, no, no ho diré a ningú, no diré a ningú, però després no t'ho deixen veure. No? En fi, bueno, això és una altra qüestió. Però en tot cas, me la jugo a la barretina, que no duc però que tinc, que és una qüestió estadística en el sentit que la gran majoria d'originals són d'homes. Que la gran majoria d'originals són d'homes. És aquesta gosadia necessària de presentar-se a un premi, de creure-s'ho. No? Creure que és una obra digna de premi, això que has escrit tu, saltar aquesta primera barrera, que és l'autopercepció, aquesta basarda de dir ara que ho tinc, ara què em faig. No? Quantes vegades n'hem sentit companyes que diuen això, no, jo és que provo d'escriure, però encara no, no? O ho he deixat llegir no sé qui, però això encara he de fer una altra volta, faig coses per a mi, però no cap a fora. Fixeu-vos-hi, faig coses per a mi, però no cap a fora. Encara, encara passa això. O sigui, a l'espai públic encara ens continuem pensant, no? que ens és vetat. No? Que de vegades això que has escrit serà un bunyol, evidentment. Ningú no diu que no, jo no dic que no. Jo no dic que per ser dona facis una novel·la millor que la que hagi fet un home. Només dic que les dones encara tenim probablement aquesta tendència inoculada a dir que és que segurament és un bunyol, mentre que els homes diuen, mira el meu bunyol, saps? Dic, ostres, i això és el que fa falta, mira el meu bunyol i si sona la flauta sonarà, i si no sona aquesta sonarà la següent, tu què saps, el jurat, no? Com ho llegirà, doncs tu envia el teu bunyol i potser resulta que no és un bunyol. Potser resulta que no és un bunyol. No? I és clar que hi ha una eclosió darrerament de narradores en català. És normal, som el 50% de la humanitat. No era normal que n'hi hagués una cada 10 anys, diguem-ne, no? que es veiés. I evidentment que ara, si hem de començar, jo no puc fer la llista ara de les escriptores, perquè l'he començat a fer, però dic aquí això és terrible, perquè clar, me les deixaré totes o no acabarem mai. No? Jo he començat Tina Vallès, Anna Vallbó, així, sense ni ordre alfabètic ni res, conforme m'anaven venint al cap, perquè l'he llegit de fa poc, perquè hi he parlat, pel que sigui. Tina Vallès, Anna Vallbona, Irene Solà, Najat El Hajmi, Teresa Brosseta, Eva Baltasar, Empar Moliner, Lucía Pietrelli, Gemma Ruiz, Raquel Ricard, Ada Castells, Marina Espasa, Abel Olid, Maria Jesús Volta, Gemma Sardà, Mercè Ibarz, Marta Rojals, Anna Monet. I ara em direu, t'has deixat? I evidentment, tantíssimíssimíssimes. Això és fantàstic. És això el que estem vivint ara. I ja comencem a tot el normal que podem ser, no? Però ja comencem a això. No? Per tant, aquell participare aude, i ara jo acabo amb una bella notícia també, perquè hem començat tan sinistre, no? Que va bé donar a acabar cap amunt, perquè en realitat, i és una altra coincidència ara xerrant, que teníem les dues, és que anem cap amunt. Anem cap amunt i també de vegades va bé adonar-se'n, que no, quan parlem de literatura o de dones escriptores no sempre ha de ser ai, ai, doncs no senyor, és que anem cap amunt perquè ara justament mirem, no? I perquè cada vegada n'hi ha més que s'atreveixen a participar. No? I de fet jo encara estic, ja que parlàvem de premis literaris, realment encara estic emocionada del darrer premi que hem donat, que jo era jurat, en el jurat del València Nova, que dona la institució Alfons el Magnànim, ja veurem què passarà d'ara endavant. No? Però bé, però fins aquí han passat coses bones i aquesta ja la tenim. El darrer premi de València Nova és una noia, jo no la coneixia de res, no la conec de res encara, l'he cercat per internet, he vist que té el Twitter, crec, des del 2014 que no el fa servir. No? Alguna banda deu ser, segur que hi és, perquè té amics i fa coses, i simplement que jo no l'he sabuda veure. No? I es diu Irene Klein Farisa. Ara alça la mà. És aquí? És aquí? Ah. Bueno, però ha estat, i això ho sé perquè ho he vist en el currículum, no per res més. No. Però la coneixeu? No, home, si arriba a ser aquí ja, avui... Però és que va ser una emoció tan gran que, de veritat, de fet, en l'acte del jurat vam dir que era un premi que donàvem amb emoció i no hi vam posar platerets i que saltem i fem la vertical perquè no sabíem què més posar-hi, no? Perquè realment, bé, ara que no ens sent, doncs ho podem també explicar. Vas llegint coses, no? I dius, mira, aquesta està bé, aquesta no, aquesta no, aquesta no, aquesta està bé, aquesta no, aquesta no. I de cop i volta dius, i això? I això? Que té aquesta... A banda que és la correcció, que està bé, però a banda té un...
això que no saps què és, dius, això és una meravella. Eh? Es diu absències, o es deia en el seu moment allà. No? Absències, les absències són contes, i a més estan entre ells més o menys alguns relacionats, però té un... Hosti, t'escriu molt bé, és una meravella, no la conec de res. No? Doncs és aquesta... I aleshores, és això, quan cerques el... Que dius les casualitats de la vida, no? Justament em volia parlar, cerques el currículum i diu que va ser lectora de català a les universitats de Mannheim, Heidelberg i Frankfurt, que és traductora d'alemany també, pel que sembla. No? Diu que toca el piano i en el seu currículum ella diu que s'enfila per roques des de la infantesa i encara avui dia està buscant qui és. No? Clar, jo dic, jo no sé qui ets, però jo sé què fas, reina, i ho fas molt bé, no? Escrius... De conya, eh? És una escriptora de cap a peus. No? Doncs és aquesta alegria de constatar que quan mirem i ens atrevim, fa, no? Sorgent com la Irene Klein Farisa, no? I val la pena de celebrar-ho. Sí. Doncs, llegiu-la, per favor, eh? Quan ara sortirà, no sé quan sortirà, doncs les absències o no sé quantos. I a més que serà l'última de molt de temps en aquests premis, magnànim, suposem. Jo sí que vaig fer la prova de, en dos premis importants on durant uns anys sí que s'havia de presentar la gent amb el nom i aleshores sí que vaig mirar aquesta proporció de dones i homes que s'hi presentaven perquè de vegades amb companyes del gremi doncs hem tingut una mica de discussió perquè ens diuen que no és que no guanyen dones, és que no guanyen dones perquè en els jurats no hi ha homes, perquè ens falta aquesta... marcar una mica aquesta qüestió de gènere, etc. Jo vaig dir no, senzillament és perquè proporcionalment és que no s'hi presenten tantes dones. I just era la quarta part o menys encara, la quarta part de dones en un total de moltes obres presentades. I de vegades menys. Em quedo la barretina, eh? Me l'he jugada, però ara... Sí, i això és poesia. Estic segura que en novel·la és possible que més encara. Però també, mireu, dada recent que també us puc donar, he estat en el jurat dels Premis de la Crítica Cavall Verd de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i els meus, que són premis que es donen a obres ja publicades durant l'any anterior. I els meus tres últims llibres candidats eren tres dones. Una era Rosa Font, l'altra era... Àngels Marzo i l'altra era Isabel Ortega. Va guanyar Rosa Font amb un llibre preciós que es diu Temps elíptic. Al cap d'uns mesos, Àngels Marzo ha guanyat també amb el seu llibre El rastre nival el Premi de la Crítica de Serra d'Or i també el Premi de la Crítica en Llengua Catalana. És a dir, que no anava massa desencaminada. No? I el llibre d'Isabel Ortega, que es diu Gravetat, us el recomano també moltíssim, em va agradar molt. Doncs són llibres ja publicats, de qualitat indubtable, i no va costar gens ni mica que aquests llibres fossin els escollits. No sé, jo només us dic, si voleu, perquè crec que ja anem complint l'hora, però m'agradaria portar aquí també el nom d'una poeta nostra, coneguda pròxima i que a més de tota la seva sensibilitat és una dona que procedeix de l'àmbit de la filosofia, que és Teresa Pascual, i és un exemple, si voleu, que també acostaré una mica al meu terreny, perquè aquest és el seu... segon llibre publicat, en realitat, Les Hores, perquè va guanyar el Premi Vicent Andrés Estelles de Poesia dels Premis Octubre. I aquesta és la seva poesia reunida fins a l'any 2019. O sigui, això és l'exemple del que ha de ser. No? Anem escrivint, ens vam publicant i després podem posar a l'abast de lectors i lectores tota una trajectòria poètica. I això és el que trobem en Teresa Pascual, una dona de referents molt concrets, pròxims si voleu, pròxims per nosaltres, però per a la seva biografia, doncs com és el port del Grau de Gandia, els seus doncs això, referents en els llocs i les persones, i etc, però matisats o si voleu passats a través de la profunditat del seu pensament, de filòsofa que és.
Així que això és també una dona d'aquelles que ens brilla i que volíem portar així i ajuntar-la als nostres noms. I ja, per acabar, doncs, avui mateix hem passat per la llibreria Fancet, que també se li ha de posar allà a la porta un monument per la feina que fan, a recollir aquest llibre que es diu Flamarades, Flamarades sortiran. És una antologia que s'acaba de publicar res ara mateix a Godall Edicions. La selecció està a càrrec de Maria Antònia Massanet. No he tingut encara temps ni de mirar més que com està estructurada. Crec que hi ha 200 noms de dones. El llegirem, l'estudiarem, el donarem a conèixer. La portada és, no sé si la veieu, però això és una... Això és una, què podem dir, un explosiu. Un explosiu a unes senyores aquí empentant amb molta força, amb molta força, però al mateix temps amb tot el seu estil, no? Amb tot el seu estil. Tendresa pot ser sí, molta gana d'empentar també, i de fer força. I d'aquesta antologia crec que podem acabar la nostra intervenció. És que ara us diré un secret també. L'estàvem mirant, dinant, i de cop i volta ella estava cercant un poema per tancar. No? I amb què tanquem, aquest i l'altre, i de cop i volta ha llegit aquest poema que llegirà ara. I dic, llegirem al final, perquè si el llegim al començament ja no caldrà que diguem res, perquè tot el que volíem dir és dins d'aquest poema. Sembla màgia, però és exactament així. I ara i el que no haguem dit, us direu, ens ho direu. Això us ho heu deixat, però és el que volíem dir. Com a mínim. Diu el Pons, escrivim poesia per dir les coses que no es poden dir. D'acord? Però també escrivim poesia per dir allò que cal dir. No? I aquest seria el cas Marta Pessarrodona, també una poeta de la generació dels 70. Un poema que ella dedica a, diu, per a Maria Antònia, que sabem que és Salvà, Caterina, que sabem que és la Víctor Catalano, Caterina Albert, i Clementina, que és Clementina Arderiu, i tantes, no moltes, d'altres. Bé, sí, en el seu moment sí, no? No hi havia moltes. Sabia que vosaltres podíeu, malgrat moltes coses, explicar-nos sempre fragments d'allò que volíem. Sabia que vosaltres sabíeu molt més del que vau escriure, que vau ser més agosarades que la valentia que us calia. Sabia que hi havia rere tants frens, tantes traves, tantes portes doctes i tancades, un adeu on apaivagar set i gana. Sabia que teníeu bocins del tot, o he sabut gairebé sempre, més enllà de silencis burletes, que m'estalviaven mots de massa. Sabia que calia cercar-vos, furgar per edicions no gens assequibles, llegir-vos fidel i atenta a vosaltres, precedents de la nostra mala vida. Moltes gràcies.